Amb motiu dels actes de la Fira de Novembre de Vilanova i la Geltrú, el CETIP va organitzar la jornada Enginyers parlen d'energia, que va recollir l'experiència dels membres del grup de treball d'energia per tal de fer-ne difusió. Nosaltres venim a presentar l'auditoria energètica a temps real en modalitat d'estalvis compartits que hem fet a la cooperativa de Falset Marçà. Bé, no és una auditoria normal en la que tu tens unes dades i li passes una sèrie de propostes al client, sinó que monitoritzes de forma contínua la instal·lació. D'aquesta manera pots anar proposant millores de manera contínua i observant les millores si realment funcionen o no funcionen. Compensació d'energia reactiva, millora en la il·luminació, millora en el sistema de producció i distribució de fred, control de compressors per generació d'aire comprimit, i quan més evoluciona l'auditoria, més millores anem trobant. Està adreçat bàsicament a pimes, bàsicament a empreses que generalment no els hi costa molt controlar el seu consum energètic perquè pensen que és un cost molt important i que no poden assumir, i en aquesta modalitat d'estalvis compartits on la feina es paga en funció de l'estalvi aconseguit, és una manera òptima de que els recursos de l'empresa no es vegin afectats. Bé, la xerrada s'exposa una mica la nostra experiència en l'àmbit de la gestió energètica i identificació dels possibles estalvis que estem aconseguint amb les empreses que ens venen a buscar, a trucar a la porta per aconseguir estalviar energia i facturació elèctrica. Nosaltres, la nostra enginyeria es diversifica en l'àmbit de la gestió energètica i de l'àmbit de l'energia. Ens diversifiquem també en el tema de projectes, gestions de projectes, legalitzacions, i avui, precisament, venim a parlar només de l'àmbit de l'energia. Un estudi simple i un estudi de primera visita, doncs anem a resultats a èxit. Per tant, això amb el client li és molt favorable perquè pràcticament no té cost fins que no s'identifiquen els estalvis, fins als estudis ja amb més detall, a nivell d'auditories energètiques, que aquí posem tot el tema d'elements i maquinària d'anàlisis i de control i de mesura per un posterior fer un estudi en detallat. Hi ha empresaris que són més sensibles i també parla de les emissions de CO2 i la petjada de carboni, però bàsicament el que volen és reduir els costos energètics. I en aquest sentit tenim un ampli ventall de productes o de serveis que oferim, que són des dels serveis més simples, com comentava, un breu estudi analític, fins als serveis més amplis de, vinga, anem a mesurar els diferents equips o els diferents elements consumidors de l'empresa per rebaixar al màxim els costos energètics. La meva xerrada anirà sobre com es munta el preu del quilowatt hora, quina influència té sobre el mateix, el tipus d'energia que s'està fent servir i, sobretot, quin impacte pot tenir al saber per part de les empreses comercialitzadores i distribuïdores d'energia elèctrica a l'hora de comprar l'energia els desvios entre el que demanen i el que es consumeix a l'endemà d'haver demanat i haver comprat l'energia. Veuran com es distribueix el mercat elèctric espanyol, quina diferència hi ha entre l'empresa distribuïdora, quantes comercialitzadores n'hi ha, on compra tothom l'energia, aquesta energia com es distribueix a l'usuari final, i aquest està destinat tant sigui per empreses com per usuari residencial. A part, entendran també el per què és important tindre una mesura intel·ligent, una mesura remota de lo que està llegint el comptador en tot moment.